Col·locats de 4 de 9 folre dels castellers i Vilafranca. Fa uns moments s'han desmuntat el peu amb quarts col·locats. Un castell que han agafat força obert. També hi és això, busquen aquest 4 que els doni ja el 4 de 9 amb l'agulla folrat que hauria d'arribar per Sant Fèlix. Els terços col·locats, recordeu aquest any, 2-4 de 9 folre descarregats. A Berga el 12 de juny, el passat diumenge, tot just fa una setmana, a Torredembarra, tercer de la temporada. Els castellers de Vilafranca que poden avui fer 3 castells de nou d'una tacada per primer cop aquest any amb un castell de gama extra. El 2006 i el 2007 en aquesta plaça va descarregar aquests 3 castells i va acabar amb pilar 7 en folre. Esperem que avui també pugui fer-ho. Quarts col·locats, ara diuen que sí. Uns castellers de Vilafranca que poden descarregar el seu 12, 4 de nou aquí a Mataró. 15 col·locats del 4 de nou en folre, 6 anys amunt. Una 4 de mida oberta, però terços i quarts arriben tranquil·lament a cames de quarts i quins. Per tant, un castell ben encaixat, el folre de moment tranquil. I a veure si poden col·locar 6 anys i dosos i el castell no perd formes. Tenim ja els 6 anys remuntant el pis de quins. Els osos i l'aixecador comença a pujar, també ho fa l'enxaneta, tots 4 pràcticament a l'hora per fer d'aquest 4 un castell ràpid. Atenció ja a la col·locació del pis de 6 anys, dosos remuntant el pis de 15, aixecador i enxaneta remuntant també el pis de 15, cert contoll en l'encaix entre terços i quarts, s'haurien d'intentar aturar-lo una mica. Està el castell remenat, remenadot. Els terços no estan tranquils, els quarts tampoc. Atenció, dosos col·locats. L'hauran de treballar, Déu-n'hi-do. Atenció, ja, entrada de l'aixecadora, l'aixeta és dalt. Aquesta intranquilitat encaix entre quarts, terços i quarts. Atenció, ja, entra l'aixecadora. L'enxaneta que és dalt esperant per anar a carregar. Atenció, els castellers de Vilafranca, els quins oberts. Atenció, ja, l'enxaneta fa el pas per travessar. 4 en folre carregat dels castellers de Vilafranca, tranquils, castell obert, se'ls ha anat obrint, patint de terços, patint de quarts, a veure si són capaços de treure els dosos, i el fan més tranquil, Déu-n'hi-do que està corrent el folre, Déu-n'hi-do quin 4-9 treballat per baix, no ho sembla, però estan treballant i molt. Ara ja trauran dosos, els quins també se l'estan treballant, Déu-n'hi-do, 4-9, molt treballadot, Déu-n'hi-do, l'han hagut de patir molt, els terços i el folre treballant molt, molt i molt, però atenció que surten 6 anys, ja el tenen per descarregar, serà el tercer de la temporada, tercer de l'any, la colla que més n'ha descarregat, el 12è que fan a Mataró, 3 castells de 9 en aquesta jornada castellera, 3 de 9 en folre, torre de 9 en folre, manilles i 4 de 9 en folre, Déu-n'hi-do, però Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, quina manera de treballar, veiem el folre patint molt, al pis dels segons quasi bé una de les seves regles ensorrada, però han defensat a mort aquest 4 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca. Déu-n'hi-do, quina manera de pencar. El millor de tot és que el tronc s'ha comportat molt bé, els quins han treballat amb certa tranquil·litat i això s'ha permès descarregar, com diem, aquest tercer 4 de 9 en folre de la temporada. No exempt de molta feina, no ha estat un 4 còmode, ha estat un 4 molt treballador, Déu-n'hi-do. El tercer de l'any, la colla que ja aconsegueix descarregar-ne 3. Un als Minyons, un als de Mataró, 2 als de Mataró. Aquest 4 de 9, ja amb dosos col·locats. No, home, no estàvem malament de mides. La regla que va a la nostra esquerra, la regla, doncs, era la que estava més oberta. Als quins els hi costava agafar cames, el forre ja treballava molt, però una bona visió d'aquest 4 de 9 en folre descarregat dels castellers de Vilafranca. Com dèiem, tercer de la temporada, la colla que més n'ha descarregat, aquest 4 amb l'aixecador de canalla, força treballat per baix, amb canvis de peus al folre, però el que era el més important, efectiu i descarregat. Per fi s'ha pogut encaixar 3 castells de nou a Mataró, seguits, 3, torre i 4, des del 2007 que això no s'aconseguia aquí a Mataró. Per tant, un bon 4 de nou en folre dels castellers de Vilafranca.